Des que ha començat l'any, els bombers han fet 10 rescats o recerques de boletaires perduts o accidentats al Ripollès. És la segona comarca de Catalunya, darrere el Berguedà amb 13, on més actuacions s'han fet per aquest motiu. La majoria s'han fet durant aquest mes d'octubre, coincidint amb l'inici de la tardor. El cos ha detectat un augment d'aquest tipus de servei, cosa que preocupa. Per això ha llançat una sèrie de consells per evitar que la sortida acabi en un mal tràngol. De fet, la feina del Parc de Bombers de Ripoll se centra principalment en aquest tipus d'operacions. Aquí un 30% doncs són rescats de muntanya, de gent que es perd o que té problemes a la muntanya. Els bombers recorden que cal adoptar mesures de seguretat. La principal és no sortir quan s'espera mal temps i fer un seguiment de la situació meteorològica. Es recomana vestir de colors vius o bé dur una armilla reflectant. Cal anar ben calçat i portar roba d'abrigar, agafar aigua i alguna cosa de menjar. A més, també és recomanable informar familiars o amics del punt on s'anirà. És important no sortir de casa sense el telèfon perquè resultarà de gran utilitat per donar informació als bombers per facilitar la recerca. Cal assegurar-se que tingui bateria i que se sap compartir la nostra ubicació en cas de necessitat. A més, cal tenir molt present que es pot contactar amb el telèfon únic d'emergències, el 112, encara que no disposem de cobertura. Per la seva banda, el cos d'agents rurals també fa una crida als aficionats a collir bolets a tenir en compte les principals recomanacions i prohibicions a l'hora de sortir al bosc. Una de les més destacades és que, per evitar intoxicacions, cal collir només les espècies que es coneguin molt bé. N'hi ha de molt tòxiques que es poden confondre fàcilment amb els bolets comestibles i poden arribar a ser mortals. La policia mediambiental recorda també als boletaires que, amb l'objectiu de no malmetre l'entorn, cal collir els bolets amb cura i no fer malbé el substrat amb rasclet. Els agents rurals avisen que no es pot aparcar en camps, prats i entrades de camins i fan incidència especialment en el fet que cal no obstaculitzar el pas de vehicles d'emergències ni de tractors de veïns de la zona.